Els FLAC es van presentar a Tarragona i a Vic el passat mes de setembre. Els seus components, Santi i Tomàs, definien el grup com l'actualització de la música d'acord amb el temps en què vivim. Bueno, FLAC som en Tomàs i jo, que des de petit em diuen Santi. O al revés. I de fet som els que som. En Tomàs ja fa molt temps que treballa amb música, és un guitarrista que porta molta feina a l'esquena, amb Pau Riba, amb els Avicultores, està fins geperut del pes que porta a l'esquena. Jo, des de que vaig començar la meva aventura televisiva, que havia deixat una mica els escenaris de banda, no? Havia estat en projectes més rockistes. Els FLAC han decidit fer-se conèixer, malgrat que tenen els dos factors que els pot catapultar cap a l'èxit. Per una banda, la popularitat del cantant i per l'altra, la contrastada experiència dels músics que l'acompanyen, ja fa temps, ells, que de manera silenciosa treballen en el seu projecte. Bueno, al principi ha anat com un grup convencional, es van fer en contacte a través d'un intermediari que ara no hi és aquí, l'Eugeni, que quedi patent, i van tindre unes referències d'uns grups i van connectar de seguida, uns grups que així més aviat tipus electrònics, i vam posar a treballar. Això és cosa de 2 anys, o sigui que tot i sent el primer disc, vull dir, és una cosa bastant madura, vull dir que no ha estat una cosa això de sobte. Fan servir instruments com una gravadora digital, 2 samplers, un generador de sons com l'MC303, etc. Instruments que molta gent es nega a acceptar que produeixen música. Jo crec que fa falta apostar per coses en futur. I apostar pel futur no vol dir treballar amb grups que fan el mateix que fan grups que tenen, els membres tenen 36, 37, 38 o 40 anys i que hi hagin grups que fan exactament el mateix que fan aquests grups però que en tenen 18, 19 o 20. Això no és el futur de la música ni és el futur de l'escena de la música feta en català, penso jo. FLAC fa pop amb eines que es van idear per a fer pop i asseguren que seria absurd no utilitzar-les. Diuen fan pop fosc amb mitjans electrònics. Nosaltres no volem que es parli de FLAC com un abans i un després de la música cantada en català, perquè vam ser els primers que vam editar un disco en català treballat electrònicament. No sé, si vols, Cosmosoma, el Caim o en Pau Riba han fet coses així amb electrònica. Però clar, és el concepte. Nosaltres hem creat i hem aixecat un edifici que és el nostre disco a partir d'aquest concepte. Sí que és difícil colar aquest rotllo en català, però és per als punyeteros prejudicis. Als FLAC els agradaria molt participar en festivitats com ara el Sónar, però es queixen dels prejudicis lingüístics que hi ha instal·lats en l'organització d'aquests festivals. Si els havia d'ordre van estar allà, collons, per què no hi podem estar nosaltres? Perquè cantem en català. Els ha costat molt convèncer a la premsa, als segells discogràfics i a molta gent, però, malgrat tot, aquí tenim l'Orgànic, un producte molt innovador i a la vegada arriscat. Abans era estrany sentir el rock dels 70 cantat en català. Els FLAC esperen que molt aviat el pop electrònic en català estigui on es mereix.